moltes gràcies. Ara em toca parlar a mi una mica. Jo vaig a parlar-vos de la banda de lo que diguem, lo que diríem les cançons, lo que són les cançons. Dins de la música tradicional d'un poble, indubtablement està el que podria ser la banda de Dolçaina, nosaltres com a colla de Dolçaina i Tabal. És una mica el punt de referència del nostre xiquet, del nostre CD, no? I també, però també em vam decidir una mica també per fer-lo una mica més portador, potser. Perquè podria ser que potser fer un CD exclusivament de música de Dolçaina se faria una mica farragós. Una de les raons que ens va portar a posar cançó cantant va ser esta, i l'altra gran raó, la veritable raó també va ser que hi ha xicotetes joies dins de, ja no dic dins de la música popular de Vinaròs, sinó també de qualsevol altre poble. Xicotetes joies, xicotetes cançons, que val molt la pena que la gent les coneguem, i val molt la pena posar-les i val molt la pena cantar-les. Concretament, nosaltres hem posat 4 cançons. La primera, la que heu sentit, són unes albades. Sempre que sentim potser la paraula albades, mos quedem, sempre pensem en aires de la vora de l'Albufera, que en un home tocant la Dolçaina, tirorirorito-tit, i en dos cantant, i en un versejant-li a l'orella, sí, val. Però aquí també tenim les nostres albades. Són unes albades de ritme trencat, i tenen un cerimonial que és molt curiós. Les albades que encara estan vives, ne podeu trobar a la Salsadella, ne podeu trobar al Bocàsser, ne podeu trobar a Benicarló. Són albades que tenen la curiositat del seu cerimonial. Primer que res, es va cantar-li a l'autoritat, a demanar-li el permís. Quan l'autoritat dona el permís, allò abans es va cantar al Sant o a la Santa, per exemple, no sé, ara penso en Benicarló, a Sant Bartomeu, i després ja se va a rondar. Se ronda normalment a les xiques fadrines, des de les xiquetes més menudetes fins a les senyores més grans. Hi ha poble com ara el Bocàsser que se ronda absolutament a totes les dones fadrines del poble. Aquestes albades que heu sentit són unes albades que estan extretes d'una partitura que Ricardo Olmos va escriure l'any 1948, que la va traure de Florencio Pereira. Florencio Pereira era el dolçainer, pervenia del Bocàsser, i era el dolçainer de Benicarló. I és una mica la volència de Caranes de Salvaes, és perquè un dels altres membres de la colla de dolçainer i tal de Vinaròs, Antoni Marçal, seria el besnet de Florencio Pereira. I un dia ens va passar una carpeta, ho va dir així, no em recordo, en les partitures del seu revesari, i que menys que incloure aquestes albades. Se diria que són les albades de Benicarló, però el Ricardo Olmos, al peu de la partitura, posa la melodia és comú a altres pueblos, és a dir, que vés a saber on eren aquestes albades. Passem a la segona cançó cantada. És un cant de cega. És un cant de cega que la van recollir Justi Roma l'any 1928 en una de les memòries de recerca. És un cant de cega, com he dit, és curiós perquè veureu com hi ha una veu principal i després els responen els cors. S'utilitzava per a cega i, segons el que ens diuen allà a la particultura aquella, també s'utilitzava per a diferents treballs dins del món agrari. Després, una cançó que jo concretament és la cançó que més m'estimo, és una cançó de batre. La cançó de batre que cantava Domingo Portes, el Jano. Aquí tenim el gran honor que sa germana Teresa està aquí entre nosaltres. És un cant de batre personalment preciós. La cantava Domingo Gordes, segons mos explicava Teresa, ells tenien una era i allí feien batudes, xicotetes batudes, la era no era massa gran, feien xicotetes batudes de blat, d'ordi, de cigrons, i primer son pare era el que cantava la cançó perquè els machos no pareren. I després era Domingo el que cantava la cançó. Aquesta cançó també la podeu trobar recollida dins de la Fonoteca de Materials de la Generalitat Valenciana. Allí la trobareu també. I després, per tancar les cançons cantades, hi ha una cançó d'Asguinaldo, una cançó de lloguer. Aquí a Vinaròs he sentit dir Asguirnaldo. És la cançó en la que
La gent, la vespre de Nadal, sortia pel poble a rondar, al so de sambombes, al so de banderos, al so de castanyetes, al so de ferrets, al so de la botella d'anís, que ja l'havien buidat prèviament. I anaven a pegar la volta per demanar. I el que els donaven, se feien la festa. És una cançó que normalment quan penses en una senyora que t'informa, perquè normalment les que més canten són les dones, això no sé per què. Quan penses en una dona que te canta les cançons, penses en una dona gran, normalment sols així, però en aquest cas no era una xica jove i molt templada. Teresa Guzmán va ser la que ens va cantar aquesta cançó, la cançó de Nuevo Divinados. I bé, jo ja us he fet el repàs a les cançons cantades d'este CD. I l'única cosa que demanaria és, ja que la tinc aquí, la gràcies per haver-nos ajudat a Teresa per la informació que ens va donar. Moltes gràcies. Que podria cantar, ja que us dedica tot. Perquè si no us mataré. Ja mouen, ja mouen! Avallo! A castany! Oh, cavalló! I ja es començo en nom de Déu! I visca l'E! I Esperit Sant! A castany! Que esta és la primera copla que avui en esta era canto a Balló, a Castany. Caterina, ma germana, n'ha posat un gat dins l'olla i n'ha fet riure a la gent. Au, a castany, au, cavalló! Jo tenia un conill tort i que el cridava, ai, no venia. Au, que ja està això! I un dia li arreu un calvó i com corria, au farà, au morir. Tot un gust escoltar el Pere cantant. Bé, la següent, després de les albaes, el següent bloc que trobem és el bloc del Ball de Xoclà. El Ball de Xoclà apareix mencionat al llibre Història de Vinaròs, al següent volum, al llibre de Bordes de Jarque, concretament al segon volum, a la pàgina 91, per si algú vol anar a mirar-ho, i diu que al 1840 ja es coneixia que es ballava este Ball de Xoclà, o sigui, el millor era anterior. Ball de Xoclà no és cap altra cosa que un ball pla. És el ball pla, diguéssim, d'aquí de Vinaròs. El ball pla d'aquí de Vinaròs estava composat per 8 peces o 8 parts, de les quals 4 apareixen en este CD, que són les 4 que nosaltres hem pogut recuperar, diguéssim. Este ball això que s'ha mencionat al 1840 en el llibre d'Història de Vinaròs, vam tindre la sort de que l'any 27 també l'expedició de l'obra del cançoner popular català, conformada per Joan Just i Josep Romà, doncs va vindre aquí a Vinaròs,
va agafar aquestes peces i aleshores pues, estan, avui en dia les podem anar a trobar i a veure el cançó popular català. L'endomusicòleg Joan Cusco, que diguéssim que ens està ajudant un poc en tot el treball de recerca d'aquí del poble en quant a peces de, tradicionals del poble i també en quant a buscar danses antigues d'aquí del poble o qualsevol cosa que tingui a veure amb folklore i vinagrasenc, doncs ens ho va passar, Pere ho va transcriure, ho vam gravar i aleshores doncs, ho vam gravar aquí al CD. No res, els quatre que apareixen és l'entrada a la plaça, després el ball pla, la dansa de Vinaròs i el bolero de Xiurà. Pues ara vos anem a tocar una d'aquestes peces, concretament vos anem a tocar el bolero de Xiurà. I per això també vos tocarà Roger i Imma, bueno, tots, Xifre, Cristóbal, Pere, i l'altre Pere. Falta ell.
Yeah.